Podem començar parlant de la seva família, on va néixer, la infància, a partir d'aquí ja, ja anem fent. Molt bé. A veure, jo vaig néixer a Barcelona, I filla d'un avui pare tens nascut a Barcelona experiència. i d'una mare nascuda a Rubí, però que va arribar a Barcelona, el seu pare era mestre, va arribar a Barcelona durant la República perquè es feien molt bons tractes als mestres. Llavors els mestres que venien d'altres bandes baixaven cap aquí per, bueno, per tenir uns bons sous, però també per gaudir d'unes bones escoles, etc, etc. Filla d'aquest pare i d'aquesta mare, sóc la número dos d'una família de 8 germans. Que suposo que a l'època això es portava molt, però que ara ho dius, la gent et mira amb una cara. Llavors, és important això perquè jo sóc la segona i a mi sempre m'havia agradat molt llegir, es veu. I dels primers llibres que recordo que em van posar a les mans els meus pares eren els contes d'Aïda Sánchez Tena, versions d'en Serra i Boldú, de gent que s'havia guanyat la vida com podia en aquell moment. I aleshores jo vaig aprendre a llegir i aquests contes els llegia els meus germans petits. Els posava allà al davant i anava llegint. I segurament, com que no devia saber, encara no devia ser molt autònoma a l'hora de llegir, el que no sabia m'ho inventava. El que no podia llegir m'ho inventava. I aquí va començar, i tota la família s'ha fet molta conya d'això, eh? Perquè, ah, la Roser, ta, ta, ta. O sigui, jo tenia aquí una tribu de germans que m'escoltaven molt feliços i jo crec que o sigui, el contacte amb els contes va ser un contacte de lectura. Mai em van explicar contes. O sigui, jo he pensat que els meus avis que venien, sobretot els materns, que és els que vaig veure més, que venien de Rubí, de Sabadell, abandonaven en certa manera una certa cultura rural i arribar a ciutat volia dir, els contes són coses de la vora del foc i això ja no s'explica, però es llegeixen i es llegeixen en bones versions i per tant això t'encomana, jo crec, una estima per a la bona, per a bona llengua. Al costat d'això, si a mi no em van explicar contes, em van cantar moltes cançons. I llavors, quan vosaltres em veu dir, vindrem a parlar amb tu, no sé què, vaig fer una reflexió i vaig dir, la meva estima per la literatura arriba, per una banda, gràcies a la música, i per l'altra banda, arriba gràcies a les bones versions de contes de tota la vida que jo vaig tenir a les mans. I per tant, aquí se'm fa com un lloc de trobada de dues arts, de dos llenguatges. I és veritat que a casa meva, d'entre els meus molts germans i germanes, doncs n'hi ha que són músics, n'hi ha que són ballarins i coreògrafs, n'hi ha que són pintors, n'hi ha... Per tant, és una família una mica saltimbanquis, per entendre'ns, i que cadascú de nosaltres doncs, ha agafat la branca d'un llenguatge expressiu determinat i aquí estem, i aquí estem. Per tant, provinc... O sigui, la meva relació amb la cultura popular és una relació molt llibresca, per tant, en certa manera, molt poc popular. Llavors, pensant, pensant, dic, és veritat que el meu contacte amb la cultura popular segurament em ve a través de l'escoltisme. Anys, o sigui, jo neixo l'any 50, l'escoltisme era el lloc on ens enquadraven tots els pares que havien més o menys perdut la guerra i que sabien que allà hi hauria com un coixí de confortabilitat, una certa confiança, i allà anàvem molta gent i l'escoltisme per nosaltres segurament va ser el lloc de catalanització, sense militàncies especials ni desaforades, però era el normal. També he de dir que amb les meves germanes jo vaig anar a una escola municipal de les de Barcelona. I això també dona una pàtina, no? O sigui, l'escola municipal, on evidentment el llenguatge oficial era el castellà, però el llenguatge col·loquial, el vehicular, tot es feia en català. I a més es feia en català i amb bon gust. Per tant, aquí hi ha com un territori que t'encomana un bon gust o unes ganes de seguir en aquestes línies. Llavors, segueixo els De què estudis. feien els seus pares? Sí, el meu pare era agent d'assegurances, o sigui, res a veure amb l'art, però els germans del meu pare, n'hi havia un que era escultor, un altre que era dibuixant, o sigui que la branca aquesta de l'art, diríem, ens ve molt per la part del pare. I la mare treballava a casa perquè tenia 8 fills i, és clar, era la seva feina habitual, diríem, no?
I és veritat que els pares ens van encomanar o ens van formar musicalment, ens van fer tocar el piano, vull dir que estàvem cultivadets. Mai, jo no recordo que mai que em diguessin que no hi ha diners per comprar un llibre, per exemple, sempre que necessitaves llibres, els llibres eren allà. O sigui, una bona biblioteca particular, la personal i la que corria per casa. I aleshores segueixo els estudis, surto de l'escola municipal, me'n vaig a l'Institut Maragall, faig el batxillerat i a quart de batxillerat, o sigui, jo tenia clar que jo volia ser mestra. Ho tenia claríssim. El meu avi matern era mestre. Els meus besavis materns eren mestres, avi, besavi i besàvia. I jo tenia claríssim, jo volia fer de mestra. I clar, sempre m'havia relacionat amb criatures petites i per tant sabia molt bé què era aquest territori. I quan vaig acabar el quart de batxillerat, era el moment de dir, bueno, me'n vaig a fer magisteri. I a casa em van dir un moment. La carrera de magisteri és una porqueria, és una carrera franquista, no aprendràs res perquè no vas a la universitat i fas pedagogia. I a mi, com no em feia mandra estudiar, vaig dir, vale, d'acord. Pedagogia era una porqueria igualment, o sigui, però clar, què em va permetre a la universitat a l'any 60, el curs 68-69? La universitat bullia, jo estava a Filosofia i Lletres, en fi, amb tot, no? I llavors la Roser es polititza i se'n va a militar al Partit Comunista Internacional. O sigui, cultura popular, no sé el que és, no. Em desenganxo de tot això. I l'any 72, bueno, l'any 72 vaig tenir la meva primera filla i l'any 73 em van detenir. 3 mesos a la presó, marxo a l'exili amb el meu company i la meva filla que tenia vora un any només i ens estem 3 anys a París. I a París és la descoberta del món, de la vida, de la llibertat. Però també érem exiliats polítics, per tant, apàtrides, per tant, ens havíem de buscar la vida i, per tant, a París és la descoberta de moltes coses, però, o sigui, hi ha un dia a dia que se't menja. Llavors ja tenia una altra criatura, però a París anem a parar a la Universitat de Vincennes, que s'havia creat a redós del maig del 68 i, per tant, una universitat també molt bellugada, molt no sé què. A París també entro en contacte amb el moviment Freinet, de pedagogia Freinet, que aquí a Barcelona, que l'havia estudiat els llibres, però allà existia de veritat. A més, allà hi havia algun mestre republicà exiliat que formava part del moviment Freinet i arriba un moment, a l'any 75, es declara l'amnistia i llavors podem tornar. Amb dues criatures, però diem, i si ens estem un any més a París sense ser exiliats? I si ens regalem un any? I a més, clar, en aquell any van marxar molta gent que treballava, molts exiliats que treballaven a les universitats i van deixar molts llocs de treball. I vam dir, i si un any treballem a la universitat a París i podem descansar una mica d'una vida tan atrotinada i tal? Llavors ens vam quedar un any més i vam tornar aquí a l'any 77. Les filles no eren excessivament grans, per tant era fàcil tornar-les cap aquí, tenien 2 i 4 anys, sí, 2 i 4 anys, i per tant, bueno, el canvi es va fer relativament fàcilment. I quan torno cap aquí, amb una escola d'estiu, la primera escola d'estiu que jo vaig fer quan vaig tornar, vaig fer un curs de pedagogia Freinet. I llavors vaig entrar encara amb més contacte amb Rosa Sensat. I llavors aquí és quan ja em centro molt, a mi m'interessa, abans de marxar ja havia fet de mestra i tot, però a mi m'interessa el moviment de renovació pedagògica, m'interessa Rosa Sensat, vaig a treballar a Rosa Sensat, compagino l'escola amb Rosa Sensat, i aleshores és quan m'adono que l'eina d'explicar contes, que sempre l'havia fet servir, però com una cosa natural, doncs és una eina que em permet educar no només les criatures, sinó els mestres, que en aquell moment estaven molt despistats, ningú sabia, no, hi ha un moment de recuperació del fet narratiu, de les històries, dels repertoris, etc. I llavors jo, per osmosi, de quan era petita, i pel que m'havia anat interessant, doncs començo a
ja dic, no només explica contes a l'escola on jo treballava, sinó que a dins del marc de Rosa Sensat començo a fer formació de mestres, sobretot centrada en l'explicació de contes. Per tant, quins repertoris, com ho hem de fer, què passa, com et converteixes en una bona narradora, en el sentit de que com pots gestionar el coneixement d'aquest repertori. I llavors començo a fer servir com dos registres, el registre més experimental, més directe cap als mestres, però llavors començo a pensar que això s'ha d'estudiar. Llavors aquí surt una figura primordial, o sigui, jo en aquell moment, a l'any 81, em sembla, passo les oposicions i me'n vaig a treballar a una escola municipal. A l'any 81, 82, i crec que era l'any 83, la Maria Aurèlia Campmany era la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona. I la Dolors Llopart, del Museu d'Arts i Tradicions, etcètera, em crida, que jo ja la coneixia d'abans, em crida i li demana a la Campmany que em deixi un dia a la setmana per anar a treballar al museu, pel qual jo treballar els altres dies a l'escola i un dia allà al museu. I el contacte amb el museu i amb la Dolors, fonamentalment, és un punt d'inflexió bàsic per la meva trajectòria a partir d'aleshores. Amb la Dolors, clar, la Dolors també és molt francòfona, perquè havia estudiat, no sé si a Montpellier o a Toulouse, ens n'anem a Carcassona, coneixem una trobada de narradors, jo no ho havia vist mai, ni en els meus anys de França, jo no havia vist mai que això passés, però clar, de cop i volta, clac, el meu cap torna a fer un altre punt d'inflexió, diu, a França passa tot això? Jo conec França, per tant, jo torno molt sovint a París i connecto amb el moviment que es deia les néo-conteurs, són, o sigui, els narradors que neixen sobretot a l'any 68, narradors del que en deien l'art de Cúbera. O sigui, no tenim diners per fer teatre, no podem fer escenografies, no podem fer, però podem explicar contes. Contes, que és el que sempre s'ha explicat, i anem a buscar quins són els contes que s'havien explicat i analitzem-los i traiem-los i tota la part aquesta tan masclista, tan no sé què, i anem als orígens i descobrim a veure si realment aquests contes que es critiquen tant perquè són masclistes i perquè són no sé què, no sé què, resulta que tenen altres lectures perquè versions més antigues no ens els donen d'aquesta manera. I al voltant de tot això començo a treure la pols del que jo més o menys devia intuir o que m'agradava i començo a treballar més profundament en això. Paral·lelament a això, doncs, a Rosa Sensat treballo a la revista Infància i sobretot em comprometo amb l'espai de literatura infantil. I allà ofereixo als mestres versions de contes, per tant, jo m'empasso l'Amades, m'empasso en Serri Boldú, m'empasso a mossèn Casaponsa, m'empasso al Jordi de Racó, m'empasso tot el que trobo i vaig fent de filtre, dient als mestres, sobretot dels petits, quines són les coses que es poden explicar, proveu, experimenteu, feu això, feu allò, feu cap aquí, feu cap allà. I l'any 96, finalment, tanco la meva tesi doctoral, que és un tema bastant peculiar, que és el cicle dels contes de la guineu i el llop en el territori del Principat. I començo a analitzar aquesta figura que és com un aparellament per conveniència, no? un animalot com el llop, que és salvatge però babau, i una guineu que és dèbil però que és molt múrria i que sempre el que aparentment semblava que sortiria guanyant, doncs sempre és el que queda malament perquè la guineu li fa sempre la guitza. I bueno, aquí està la tesi, inèdita, no s'ha publicat, però d'aquí en vaig traient coses i van sortint fils d'estudi, d'experimentació i de crec jo també de donar a conèixer aquests relats que potser es consideraven que eren d'un territori molt rural, d'una cultura molt de camp, però que es poden aplicar, tenen una actualitat extraordinària. Al voltant d'això, seguint sempre Rosa Sensat, començo a tenir un grup de gent que ens interessem pels contes i ens diem de viva veu. Som una gent, comencem siguent mestres, però després s'hi apunten gent que ja
pensava que professionalment volia viure de la narració oral i ens dediquem doncs, a passar-nos contes, a estudiar-los, a veure les diferents versions, la simbologia que arrosseguen aquestes històries i tot plegat. I això es cou al si de Rosa Sensat. Arriba un moment que Rosa Sensat se'ns fa petita i sortim de Rosa Sensat i creem... Llavors jo creo l'associació Anim. És associació de narradores i narradors que té, inspirant-me o copiant-me del que he vist a París, proposo que la seva seu sigui el Museu d'Arts, Indústries i Tradicions Populars. Per què? Perquè entenc que el museu és una seu cultural on tothom, no cal ni que tinguis estudis o que tinguis els que tinguis, seràs benvingut, perquè per mi és la plataforma més democràtica de la cultura. I llavors ens n'anem i la Dolors ens acull amb els braços oberts, evidentment, i els primers anys, després ara jo vaig ser la presidenta, després ja la Nin camina tota sola, ja fa anys que continua existint, i com que el museu es va tancar, el Museu d'Arts, Indústries i Tradicions es va tancar, llavors ha passat a l'etnològic, i ara ja s'han també independitzat i han anat a una altra banda. Els temps canvien, no sé bé. Però a mi em semblava molt important això, que una associació de narradors estigués lligada a una plataforma cultural on tothom hi és benvingut. No era ni universitari, ni era un lloc professional com podria ser Rosa Sensat. No, no. Això és la casa de tothom i el museu obre les seves instal·lacions perquè una associació com aquesta pugui fer-hi la seva feina. Paral·lelament a tot això, a l'any 93, em sembla que és, juntament amb la Teresa Duran, fem néixer l'associació Tantàgora. Tantàgora, serveis culturals, que en aquell moment naixia com una necessitat jurídico-legal per poder cobrar feines que fèiem per... I llavors, al cap de 3 o 4 anys, la Teresa i jo ens divorciem i jo segueixo amb Tantàgora i Tantàgora va creixent, es va fiançant i es convert... Bueno, és una associació sense ànim de lucre, Tantàgora Serveis Culturals, que té una diversitat d'activitats, sempre però al voltant de la literatura, fonamentalment infantil i juvenil, amb la intenció de fer-la arribar a tota mena de públics, sigui quin sigui el tipus de literatura, és a dir, pot ser la nova, la vella, l'oral, l'escrita, la curta, la llarga, la divertida, la que fa plorar, etc, etc, amb ànim de fer-la arribar a la gent. Per tant, treballem amb un ànim d'experimentació. A veure, tot el que fem, o sigui, de vegades fem errors, corregim els errors i anem provant, i finalment, fa 10 anys, l'associació organitza el FLIC, que és el Festival de Literatures Infantil i Juvenil, que és la manera de donar més com se diria, més visibilitat a tota la feina que anem fent al llarg del curs, treballant amb escoles, amb biblioteques, editant materials. Ara ho tenim una mica parat, però hem tornat a començar a editar materials, etc, etc. Déu-n'hi-do, no? Respirem. Es nota que ets narradora, Ja, ens obrem tots aquí. Bé, quan acabis, tanques i bon dia. Es nota molt, Bueno, cadascú té les seves debilitats, diríem. I tant. Bé. Suposo que sí, bastantes coses, Sí. Potser... Explicar-ho en rodó, Rodonet. Bueno, potser... Sí, bueno, és la trajectòria. No, és que com que em vas passar el guió, jo vaig anar a reflexionar i vaig dir... Ah, hi ha una cosa important aquí que també que lliga amb les entrevistes que aneu fent en Joan Soler. O sigui, jo en Joan Soler el conec a Rosa Sensat, en el marc de la formació de mestres. Però clar, amb en Joan ens lliguen moltes coses. Llavors hi ha un moment important també, o sigui, jo exerceixo fonamentalment la meva faceta de narradora oral en el territori de l'escola, directament amb els nens i amb els mestres. Per tant, té un caire molt educatiu. És a dir, considero que la narració oral és una eina. I d'això jo crec que
ho porto posat del temps de la República, és a dir, durant la República, a les biblioteques sobretot, a les escoles potser no tant, però a les biblioteques hi havia els nens que anaven a la biblioteca i la bibliotecària els explicava un conte, els llegia un llibre i tot això tenia un caire educatiu, cultural, literari, lector, etc. etc. No? Llavors, cap als anys, jo crec que va ser cap als anys 90, aquí a, a mi em passa una cosa molt interessant aquí a Barcelona, que és que em creu, o ells es creuen pel meu camí, amb uns quants narradors llatinoamericans que vivien aquí, bueno, que feia una miqueta que estaven instal·lats aquí a Barcelona, i ells portaven una idea de la narració oral que a mi no se m'havia acudit gaire, que era la narració oral com a espectacle. I comencen a explicar contes al Harlem Jazz Club. I dic, ostres. Per tant, és l'art d'explicar contes a un públic fonamentalment adult, però aquí ja no hi ha un vessant explícitament educatiu, és passa-t'ho bé. Llavors jo participo amb aquesta gent, entro al Harlem, explico contes, i és una època meva en què començo a explicar contes en àmbits que no eren de cap manera els meus. Els anys 90. Els anys 90, això, al Harlem. Sí. El Harlem, a més s'ha acabat ara fa un parell d'anys. O sigui, ha durat moltíssim, eh? I ho portaven aquests llatinoamericans. I per nosaltres això va ser un punt d'inflexió, tant per ells com per nosaltres, com per mi, no? És a dir, vam ajuntar objectius que tenien ells i que teníem nosaltres, i això va fer que ells poguessin entrar en el territori educatiu i nosaltres poguéssim entrar en el territori. Quan dic nosaltres vol dir els narradors, no és un nosaltres majestàtic, eh? O sigui, els que no havíem explicat mai contes en el territori més d'espectacle, doncs, ostres, ens vam posar allà i vam dir, hosti, això és també és una meravella, no? I llavors també era com una idea de culturitzar literàriament a la gent, donar a conèixer versions. I aquí tinc algunes fotos interessants. Per exemple, hi ha una Mercè de l'any 97, es programen es programa una explicada de contes, que després crec que n'hi ha hagut més, però aquesta jo crec que és un punt d'inflexió, el hivernacle. L'hivernacle ara està tancat, pobret, no serveix per res, però a l'hivernacle, amb un germà meu que toca la viola de gamba, anem a explicar contes de la vella, vella Europa. Vella amb ve alt, vella amb vella amb ve baixa. I per tant ens n'anem a fer un espectacle per gent, urbi et orbi, és a dir, gent que es passeja per la Festa Major, territori segle XVII. Vella dorment. Nas de plata, o sigui, contes que dius, al moment els estem traient. I això és una experiència per mi. En aquell moment tocava amb el meu germà Pere i el meu germà Agustí va fer l'escenografia. Vull dir que veieu que també tinc una família una mica, ja us ho deia abans, una mica saltimbanquis, però això és interessant. Estem a la Mercè del 97, el 98... Estem molt a les biblioteques de Barcelona, en aquest cas amb un recital de poesia, és a dir, que la paraula la narració o la veu, si voleu, es converteix en un estri de que vehicula, doncs, literatura, i sempre entenent que ha de ser molt bonic, o sigui, ha de tenir un punt artístic, ha de ser cuidat, ha de ser endreçat, etc, etc. Després tenim, bueno, la FESCAT el 2003, que comparteixo curs amb en Salvador Revés, que va ser una trobada sensacional. O sigui, en Salvador era més teòric, jo era més d'experimenteu, experimenteu, experimenteu, i jo no sé si era aquest any, no sé si tu te'n vas assabentar, Josep, però hi va haver un any, crec que era el primer any que en Salvador i jo fèiem el curs plegats, que vam jugar amb els alumnes a llançar una llegenda urbana. Tu te'n recordes d'això? Vam muntar un pollo. O sigui, vam començar a fer creure que l'any passat, o que no se sabia ben bé quan, hi havia hagut algú que havia, no sé si era una violació o un rapte o alguna cosa d'aquestes, i que a partir d'aleshores no es podia venir a la FESCAT si no eres major d'edat. O sigui, vam fer servir els mecanismes, vam explicar com funciona la llegenda urbana i la vam crear. I vam fer servir un element que era real, és a dir, a la FESCAT no hi podies venir si no tenies 18 anys. Per què? Per què? Vam dir,
nosaltres ho sabem, perquè una vegada va venir una menor d'edat i ai, van passar coses, no sé sí, què. Sí, perquè sí, com en recordes. Tu te'n recordes, van muntar un pollo important, allà. I els alumnes estaven encantats de la vida, perquè clar, vam poder experimentar, no només una llegenda urbana és una cosa que s'explica, que no se sap si és ben bé, si no sé què, no, la vam, i va colar, fins al fons del fons, eh? I bueno, va ser, jo no sé si va ser aquest any exactament, però va ser divertidíssim, bueno, va ser interessant, perquè la gent va poder comprovar que sí, que passen coses, no?, que passen coses. Hi havia molts de rumors, aquest any, molts de triomfar. Home, aquest absolutament. Absolutament va triomfar. Mira, aquesta és una foto de l'Eduard, aquí estàvem, no sé si era ben bé aquest any, això és el 2005, i aquesta que t'ensenyo és del 2003. Bueno, o sigui, vam poder fer experimentar la gent com funciona això d'explicar i quines coses s'han de tenir en compte perquè funcioni. O sigui, no tot t'ho pots inventar. Hi ha d'haver alguns elements que permetin que la credibilitat funcioni. No cal que sigui veritat, però ha de ser versemblant. La versemblança en els que expliquem coses de paraula és fonamental. Jo puc dir mentides, el que les haig de dir bé. Perquè si no, ningú no em creurà. I si ningú no em creu, ningú no em voldrà escoltar. I si ningú no em vol escoltar, no té cap sentit que jo vagi pel món dient que us vull explicar una cosa. Perquè no cal. Què més? Al costat de tot això, quan us... A veure, hi ha un vessant també interessant, que és el vessant de les publicacions de versions de contes de la tradició oral. Hi ha la col·lecció aquesta xamrameca de xerraires que vam començar amb la Teresa Duran. Hi ha la col·lecció El sac de la galera, que també vam fer juntament amb la Teresa Duran. O sigui, aquí hi havia uns dos objectius que s'assemblaven molt, que era recollir contes de procedències diverses, no calia que fossin només del territori de la llengua catalana, però encomanàvem les versions a grans literats. És a dir, quan diem grans literats en aquest territori, volia dir gent que sabíem segur que procedien de la tradició, que coneixien la tradició oral. Anem a buscar en Gabriel Gené Manila, de Mallorca. Anem a buscar en Pep Coll. Anem a buscar, i els hi passem aquests contes i diem, versioneu-los. I juntament amb la versió escrita anem a buscar il·lustradors que sabem que poden, que tenen una de les seves branques en l'imatjari que pot funcionar per un conte procedent de la tradició oral. No tots els il·lustradors tenen aquesta habilitat, com si diguéssim. Al costat d'això també hi ha la col·lecció de la Galera Popular, que també en aquesta cas jo no la dirigeixo, però m'encarreguen doncs, La Vella i la Bèstia, Els músics de Bremen... Per tant, diríem que tinc una mica la mà trencada en versionar contes que procedeixen de la tradició oral i bueno, fer-ho més o menys bé, perquè si em segueixen encarregant coses, deu voler dir que potser sí. Al costat d'això, a Tantàgora, quan us deia Tantàgora, hem publicat coses. A Tantàgora fem una cosa que em sembla interessant des del punt de vista de la narració oral també, que és que amb un ajut econòmic del Memorial Democràtic recollim testimonis orals de gent que va viure la Guerra Civil quan tenien entre 10 i 15 anys. És a dir, per mi nosaltres era una edat important perquè és, no ets tan petit com que no entenguis res, però no ets prou gran perquè t'expliquin exactament què està passant. Llavors, amb tots aquests reculls, n'escollim uns quants i els passem a escriptors perquè en facin un... O sigui, d'aquesta cosa que expliquin, que expliquen aquesta gent, en facin un relat que literàriament s'aguanti. I d'això en diem, això és la col·lecció de la Guerra dels Grans, i tenim tres, només vam poder arribar a tres llibres perquè després ja va venir la crisi i no ho vam poder fer. Però la idea era aquesta, és a dir, una cosa que ens ha arribat, un testimoni oral,
el posem per escrit, però no el posa per escrit qualsevol tampoc. I aquest escrit l'ajuntem amb una persona que il·lustri. I en fem una col·lecció d'àlbum il·lustrat que la volem interessar, volem que interessi un públic entre els 10 i els 15 anys. Que segurament són els que no hi han sentit dels seus avis o els seus besavis històries d'aquesta mena. I aleshores ho volem molt bonic, ho volem molt ben fet. Volem, per exemple, anem a buscar el Guillem Cifré. I diem, la nostra col·lecció volem que tingui unes guardes que siguin absolutament, per fer-te caure de cul a terra. I que només mirant-te les guardes del llibre puguis intuir de què va el que està passant aquí dins. Això és Barcelona abans, Barcelona després. En Joan Portell li encarreguem el fill de Rojo. I la guarda, i això ho il·lustra en blanc, l'Ignasi Blanc, una classe durant la República, una classe en ple franquisme. Només mirant això dius, jo, possiblement haig d'entrar dintre d'aquest llibre a saber què passa. En aquest cas, el text el faig jo i la guarda és abans i després. I ho volem ben fet, ben maquetat, ben amb paper bo, etcètera, etcètera. No? Al costat d'això, fem una col·lecció de contes gravats, explicats, que no llegits, que aquí sí que filem una mica prim, perquè és molt diferent quan algú llegeix un text o quan algú te l'interpreta. I aleshores comencem d'una manera, crec que amb un ajut... No, aquí no hi havia ajut vostre, em sembla. Però riu bé qui riu darrer. Sempre ajuntem, en tots els CDs, i ajuntem diversos narradors, poden ser homes, poden ser dones, i sempre els contes venen encapçalats o tancats per un apunt musical. No barregem la paraula i la música perquè pensem que si no se sobreposen dos llenguatges i no deixen lluir prou el cada cosa. En aquest cas tenim el flabiol de Marcel Sabater. En aquest cas tenim els contes de tots colors, és a dir, és l'època que comencem a descobrir que aquests altres narradors entenen que la narració és espectacle, mentre que nosaltres ho veiem més com una cosa educativa, i aquí ajuntem un narrador japonès, un narrador africà, un narrador magribí, i la música els fan als Cabo San Roque, sempre o començant o acabant. Aquí convidem només a dones a explicar contes de bruixes. I la que canta és una dona, que és la Laia Porta, a capella, però hi ha aquest apunt musical que et prepara, però no trepitja mai el que s'està explicant. Aquí fem un CD d'animalades, i aquí la música, ara no me'n recordo qui la posa... animalades, contes d'animals, i en aquest en concret volem barrejar el que és el territori de tradició oral amb contes, en aquest cas, d'autoria meva. I llavors, en aquest CD jo explico contes de la tradició oral i altres persones expliquen els meus contes. Els expliquen. No volia jo explicar ser la mateixa. I en aquest cas, aquest és el que guanya el Conca del... per aquest treball, em diuen, has fet una feinada en tot això, que són els gegants. I en aquest cas, doncs, les il·lustracions són de l'Arnal Ballester i les músiques les toquen dos germans. Una germana i un nebot. Que tot queda una mica així. Vull dir que crec que també la dimensió de publicacions de Tantàgora també té... fonamentalment ens mou la part de l'oralitat, però l'oralitat té molts vessants, moltes possibilitats, i l'has de poder tractar, ens sembla a nosaltres, amb el respecte que necessita cadascuna d'aquestes coses. I si cal repetir alguna cosa, però per exemple, això volia dir... Sí. A dintre del territori de Tantàgora, jo una de les coses que he après a través dels meus anys de passar per molts llocs, jo vaig començar treballant a la revista Tantàgora, i per tant el tema de les publicacions és un tema que me l'estimo i sé com funciona. Llavors, a Tantàgora creo la revista Tantàgora, que en aquest cas és una revista en castellà,
perquè pogués tenir molta més difusió. I comença siguent una revista, com diu aquí, publicació dedicada a la narració oral, al cuento, a los narradores. Per tant, té des de publicació de repertori poc conegut perquè els narradors tinguin material i reflexions sobre l'element conte, però reflexions també dels narradors. I aquesta revista arriba a tenir 11 números, em sembla, i arriba la crisi. I llavors ja no la podem mantenir en paper i ara és una revista digital. I a poc a poc, i ara la tinc, jo dirigeixo aquesta revista i la tinc aquí en stand-by perquè crec que el territori de la narració, sobretot pel que fa als narradors, ha canviat molt. Llavors estic reflexionant a veure què faig, a veure com la segueixo. Però també em sembla important aquesta aportació de reflexió teòrica, d'experiment i tot, des del punt de vista del conte. Després també, o sigui, us deia, hi ha la Dolors, que és un punt d'inflexió important, i hi ha en Joan Soler, que ja el teniu entrevistat, amb en Joan, que dirigeix això. Clar, en Joan m'encarrega que faci la coordinació del número que parla de la narrativa popular. Llavors, clar, això també em permet ajustar fils. Per exemple, jo he tingut sempre molt bona relació amb Mallorca. Llavors vaig a buscar a la Caterina Balriu, que és una gran coneixedora de tot això, i a través de la Caterina Balriu formo part del grup d'etnopoesia, o etnopoètica, em sembla, de l'Institut d'Estudis Catalans, que és clar, és un territori que et fa pensar, no? I llavors en aquesta línia, doncs, o sigui, la meva tesi doctoral castellà inèdita tal, però que et dona per poder anar a jornades i parlar d'aquesta parella, bueno, que aquí hi ha dues... Per una banda parlo de llops i guineus i per altra banda insisteixo en el tema de la Dolors. En una d'aquestes trobades del grup d'etnopoètica, la Dolors i jo presentem un treball que és Dona i folklore. És un article que després ha sortit a la revista Tantàgora en castellà i que, bueno, que és important, que també hi ha unes quantes dones que estan aquí intentant, bueno, ara hi ha molt, o sigui, han tret la pols de tota la feina que van fer. Per què només eren homes els folcloristes? No és veritat, precisament hi havia més dones que homes, i llavors traiem una mica la pols de tot això i el que significa, i traiem a passeig també unes versions de contes d'aquests anomenats, crec jo, falsament masclistes i no sé què, i diem, no, perdoneu, això és la versió que t'han donat, però aquests contes responien a les necessitats de cada moment i, per tant, es transformen en funció de qui els escolta i qui els explica. Per tant, no els ataqueu innecessàriament. Què més? Al costat d'això, bueno, sempre vaig dient que jo tinc el vessant també educatiu. Per exemple, el Departament d'Educació, no, llavors encara es deia el Departament d'Educació, m'encarrega aquest dossier que es diu Conte bé, mentida va, que tot, hi ha tot de reflexions i tot plegat, però hi ha una cosa que a mi em sembla bastant divertida i interessant, i és que em permet crear una col·lecció de cartes per poder crear relats segons els diferents parts que té un, segons seguint prop, seguint Vladimir prop, doncs un relat pot tenir aquest, o sigui, si jo et dono aquesta carta i et dic S surt de casa i te'n dono una altra que diu Z es roba un obstacle, inventa't una història. I si a sobre hi afegeixo que Z supera l'obstacle, afegeixi això en la teva història. És un element bastant divertit, un joc de cartes, no? Per aprendre, per experimentar com estan construïdes les narracions de tradició oral, que vol dir que són unes coses molt ben fetes, molt estructurades, perquè com que s'havien de mantenir a la memòria de la gent, si no estaven ben col·locades les peces, caien, i una cosa que cau, no cal explicar-la perquè no s'aguanta. També, al costat de tot això, hi ha un altre vessant, que és que em publiquen llibres per al gran públic. O sigui, no només estudis, no només no sé què. Llavors,
El dia que les cançons van callar, que és un fil narratiu que em serveix, o diria que em serveixo de les cançons per fer una història. Després, amb la mateixa idea, no hi ha anys sense refrany. També em serveixo dels refranys per inventar-me unes xonses. El temps de poesia, el mateix. Em serveixo de poesia, sobretot d'aquestes que són de tradició oral, aquestes coses petitetes, doncs per inventar-me un d'això. Al costat d'això, començo amb aquest llibre, que són les moixaines d'infant, que és un recull de cançons de bressol, moixaines, coses, etc. Això és, sobretot, no puc enganyar ningú, és un treball llibresc. És a dir, no és els que a mi em cantaven, no és que m'han anat a Maçanet de Cabrenja, que m'escant... No, jo això ho trec dels llibres, però em permet recuperar el que jo ja sabia, conèixer el que no sabia, classificar-ho en funció del quotidià d'una criatura petita, i això em permet passar després en aquest llibre, que ja és més, n'hi ha un de català i un en castellà, que és més de difusió d'això, vale. Aquest és en plan seriós, més acadèmic, diríem, i aquest és dir, vale, posem-ho dintre d'un relat. Per tant, vol dir que també aquest territori de la moixaina, la cançó de bressol, de la petita poesia, és un territori que jo també me l'estimo molt i també l'he treballat molt i també crec que l'he difós molt, l'he fet servir molt, moltíssim. També n'he creat de nova, perquè entenc que si tu tens un bon... estàs ben alimentada amb el que és la tradició popular, amb el que és el popular, tens bastants més números per poder crear, perquè jo, a mi sempre m'ha agradat escriure, sempre m'ha agradat fer teatrillos, i llavors, bueno, tinc altres coses publicades que, o sigui, no es poden classificar com a cosa de tradició oral, perquè si no, no seria tradició oral, però sí que beuen d'això. I crec que ara, si no em voleu preguntar res més... crec que us he explicat tot el que jo tenia pensat. Ara, vosaltres, si us convé afegir alguna cosa, preguntar... Digues. Mira, una experiència que sé que vas fer és la dels cursos de dona i folclore. Sí. El 2011. Sí. Es vau reunir un equip. Sí. Femení. Sí, sí. I, no sé, explicar aquestes experiències compartides amb... Sí, perquè això era... Cal dir que això era abans de la crisi. O sigui, Tantàgora abans de la crisi va poder fer algunes coses que potser ara les anirem recuperant. I una de les activitats que nosaltres estimàvem molt era fer aquests cursos de formació que no fossin específics només per mestres, que és el col·lectiu que es belluga amb més facilitat perquè deuen tenir més necessitats d'això, no? Llavors, amb la Dolors Llopart, és que per això insisteixo que és un personatge important, posem en marxa aquest curs de dona i folklore i cridem a la Montserrat Palau, a la Montserrat, l'altra Montserrat, la Montserrat Garric, la Caterina Valriu, la Carme Oriol, o sigui, dones donasses que han estudiat tot això i que venen a formar. Qui ven aquest grup? És un curs molt minoritari, per tant, això ja no ho podem tornar a fer, com si diguéssim, perquè no tenim, no podem aguantar això, però la idea era aquesta, de dir, reflexionem tots plegats sobre el que representa... De fet, l'article aquest que us he explicat de la Dolors i meu és com un compendi, una reflexió final de tot el que passa aquí. I és, bueno, és interessant, el curs aquest s'acaba amb una... sessió de la Lídia Pujol. Vull dir que va ser realment interessant. Ara, va venir molt poca gent, sí, és veritat. Va venir molt poca gent, però va ser sumament interessant perquè és això, fem bullir l'olla al voltant d'aquesta temàtica i donem a conèixer això, que les dones van recollir molt folklore. I no només era fer conèixer les dones, sinó quin folklore recollien, quines eren les... com eren els relats que elles havien escoltat i explicaven. Que això també és molt important. Sobretot per resituar, ara que estem en aquest discurs, no? De dir, els contes tradicionals no es poden explicar, per què són això, i convertim tots els llops en menjar de verduretes, i no fotem, va. Home, que els llops són uns adversaris necessaris. O sigui, jo, des que vaig posar això, aquest concepte, el llop
la bruixa, l'ogre, el fill de puta, el digue-li com vulguis, és l'adversari necessari. Els contes t'estan dient, la vida està plena d'obstacles. Jo te'n explicaré alguns. I t'explicaré com s'han pogut, com els seus protagonistes n'han pogut, se'ls han pogut saltar. Amb morrieria, amb valentia, amb trampes... T'explicaré un mapa molt divers de personal, però el que t'estic dient és que la vida està plena de... I els llops són els obstacles necessaris. Si tu no ets capaç de saltar això, et moriràs. Bueno, sí, mira, tots ens hem de morir un dia o altre, no? Però és important, és a dir, és l'adversari necessari. Si els llops mengen verdures, no és el teu adversari. No. Els llops sense dents és un invent estúpid. El que cal és dir, vale, els llops tenen dents, vale, i com em puc sortir? Per sota, potser? Buscant aliances, fent... Què? Doncs m'he d'espavilar. I crec que això és important. Va, què més? Mira, també comentaves un moment que vas anar a la presentació d'un llibre del teu amic, en Solamigo. Sí. I que aleshores era el llibre de la seva àvia. Sí, i tant, la Joana Vidal, sí. I que vau anar a la presentació d'aquest llibre, sí. Aquest treball que has presentat aquí, sí. El llibre de les jornades i tot això, i allà és quan vau descobrir d'alguna manera, no descobrir, sinó que vau veure la possibilitat de què sabia treballar les folcloristes. I tant. Més a partir d'aquí, no? De, sí, en Joan ja feia molt temps que ho explicava, ell anava dient, la meva àvia... la iaia Juanita, que diu Joan, la iaia Juanita ja havia fet tot això, molt bé, però era alumne d'en Serra i Boldú, i doncs, vale, que important era en Serra i Boldú. I anar dient, finalment en Joan va fer el forat ben gros i va dir, i potser que ens hi dediquem a saber què feien aquestes donetes. Moltes de les quals, no totes, però moltes de les quals van abandonar aquesta feina de recopilació quan es van casar. O malauradament, si havien recollit alguna cosa, sempre era Sara Llorenç. Sota el mestratge de... I això era important recuperar-ho. Qui ho ha recuperat, bueno, l'has estudiat molt, és la... L'Alba Villoga, no, la Josefina Roma. La Josefina és de les pioneres, també. No sé si l'heu entrevistada, també. Sí. Clar. La Josefina és un exemplar importantíssim en totes aquestes feines. Jo torno enrere. Torno enrere, vinga. No, bueno, canviem de tema, com sigui. Sí. Sense canviar de tema, canviem de tema. Tornem una mica enrere i explica'ns allò que dius que et cantaven cançons. Ah, sí. Les cançons et cantaven. I com, tu com... Anem molt enrere i explica'ns més, si pots, què passava amb la vida, amb la festa, que vivies a casa, que veies al carrer, etc. A veure, jo recordo cançons d'aquestes de falda, com si diguéssim, el ralet, el què més puc recordar, però eren cançons, mai van ser en un context festiu extra, o sigui, d'exterior, no, sempre era en els redors de casa, casa els avis, casa, crec que no ens encantaven, però casa els avis, materns, perquè els paterns eren molt més grans i no tenien casa ja. En canvi, els materns sí que era quan fèiem la festa de Sant Josep, la festa de no sé quantos, no sé què, cantaven aquestes cançons. I jo recordo que a mi em devia agradar molt perquè me les cantaven a la falda. Se'm posaven a la falda. Clar, tu pensa que jo sóc la segona de 8 germans. Moltes ocasions perquè la mare se't posi la falda no les tens. Llavors suposo que devia... agrair molt que la tieta, la cosina, l'àvia se't posés aquí a la falda, amb aquelles cuixetes toves que tenien les àvies, i que t'anés cantant aquestes coses. Però, i recordo molt el ralet. I després recordo molt aquella cançó, la cançó de... Espera't, ja em sortirà. Una cançó que la mare ens explicava que la cantava el seu avi quan s'afaitava. I era... Un pobre pagès tenia una filla, tenia 15 anys i encara no fila, tralalalala. I aquesta cançó, la mare en sí que ens la cantava, la meva mare tenia bastant mala veu, feia molts galls, però sí que cantava aquesta cançó i ens cantava una altra cançó
que era la cançó de la Magalí. Oh, Magalí, ma tan amada, guaitit un cap al finestró. I aquesta cançó, aquesta té molta història a casa nostra, eh? Aquesta cançó, la mare la cantava, desafinava molt, però la cantava quan anàvem amb cotxe, tots 10. Ficats en un 600, en un 4L, tots allà, tots enxubacats. La mare tenia un mocador gros que tenia aquesta, la partitura de la cançó i les lletres de la cançó posada allà. I se la posava quan anàvem de viatge, les mares, com que anàvem amb les finestres obertes, es posaven un mocador al cap i així l'aire passava i no es descabellaven. No? I anava cantant això desafinadament, etc. I curiosament a mi aquest nom em va quedar penjat a l'orella. Quan vaig tenir la meva filla a París, li vam posar Magalí. Li vam posar Magalí, entre d'altres coses, perquè, clar, no, estàvem a París, però no, no, no vam dir, doncs agafem un nom del mig. Frederic Mistral, Occitània. I tinc una filla que es diu, bueno, la nostra filla petita es diu Magalí. I el mocador de l'àvia, el mocador de la meva mare, el va heretar la meva filla Magalí. I clar, i fins que no vam descobrir que això era una cançó, un poema d'en Frederic Mistral, vas dir, ah, oh, oh. Però era sobretot en el clos familiar. Ah, després he de dir també que entre els 15 i els 18 anys vaig anar a cantar la Coral Sant Jordi, llavors allò cantàvem, no era cançó tradicional, però sí que és veritat que vaig entrar en el territori aquest de la cançó, també popular, ben cantada, ben harmonitzada, amb veus, amb no sé què, vull dir que també... Sí que hi ha una cultura de cançó ampliada. Què més? L'altre és més, què has vist? O sigui, què veies? Què recordes del món de la festa? Quines festes a la Bravo a casa? Quines veieu al carrer? Si és que en veieu alguna. A veure, jo crec que no. Nosaltres érem molt poc festaires. Poc festaires. Poc festaires. Perquè suposo que la gresca la teníem a casa. Això també és important. Sí. Jo crec que el meu entorn, tant el de casa com el de l'escola, és un entorn molt noucentista. O sigui, molt bonic, tot molt endreçat, o sigui, cap cosa que no... I això que estic parlant d'una família de molts germans, però no hi havia, no hi podia haver res que no estigués al seu lloc, que no fos bonic. Pensa que jo, això, tinc un oncle... escultor, un oncle dibuixant... i que la casa també estava plena de coses d'aquestes. Llavors, l'aspecte festaire el vaig viure sobretot a l'escoltisme, quan hi havia les trobades del Mercat de Calaf, i llavors, val a dir que també era un entorn molt bonic, molt polit. El meu oncle Jordi doncs, feia els dibuixos del Mercat de Calaf. I era, o sigui, jo anava al Mercat de Calaf i era com... jo estava a casa, perquè aquells dibuixos així, perquè els dibuixos estaven a casa i hi havia un moble que el meu oncle havia dibuixat, que havia bugit, i per tant aquells personatges que hi havia d'allà era... O sigui, no, jo em semblava que tot era un territori conegut. I llavors per això explico, als 19 anys em polititzo i llavors, plas! Trenco amb tot això, o sigui, s'ha acabat! Ja, o sigui, ja el passat ja no té color, no serveix per res. I és quan torno que dic, ostres, si tot això ja ho tinc, tot això ho porto, tot això ho he viscut, tot això... No? Sí, preguntar de la coordinació del volum de la narrativa popular que va portar també. Home, va ser... Va ser sensacional. Va ser sensacional perquè vaig poder cridar aquells autors. Jo crec que ja havia acabat la tesi doctoral i llavors jo tenia alguns enamorats de l'època de la... O sigui, quan tens la tesi doctoral, passes el jurat, llavors crido. Clar, és que aquí vaig cridar el Josep Maria Pujol, que aquest ja no el podeu entrevistar perquè ja no hi és, però aquest és un personatge primordial. Crido... Espera't, que ja de memòria no me n'en recordo. En Lluís Peirató, que l'havia citat molt, o sigui, no el coneixia personalment i per tant va ser fantàstic poder-lo cridar per venir a fer aquest... Crido en Gabriel Gené Manila, que és el meu mestre d'imaginació. Crido
en Pujol, que és la columna teòrica de tota l'etnopoètica a casa nostra. Crido la Carme Oriol, de la, que tampoc no sé si els heu anat a veure, els de la Rovira Virgili. Aquest també és un pou, allò, eh? És un clac. O sigui, aquesta gent fan... Jo no sé si és la Carme només o tot el... tot l'equip, perquè aquesta gent fan molt, molt, molt bona feina, és clar, són els alumnes d'en Pujol. I bueno, hi ha el Jaume Arnella, que no el vaig cridar jo, el va cridar directament en Joan, perquè és clar, qui pot competir en relació, eh? La Caterina del Riu de Mallorca, en Xavi Rubiró. En Xavi Rubiró, que havia escrit moltes coses sobre, crec, sobre les llegendes urbanes, el Crido, li dic, tu has de venir a escriure. Crido l'Elisabet Avellà, que era una mestra mallorquina també, que també havia fet molta feina d'això. Miquel Desclot, bàsic. I aquest hauríeu de pensar-vos... És veritat que el Miquel, com a cultura popular, no, però és veritat que en Miquel ens ha versionat el català. I les traduccions d'en Miquel són Boccati di Cardinale, eh? Crido la Montserrat Castillo, la gran estudiosa de la il·lustració, i la Rosa Mut, que s'acaba de morir, que tractés tot el tema de les biblioteques. La Rosa Mut era una bibliotecària extraordinària. Clar, què em permet a mi això? Parlar cara a cara amb gent que havia llegit, estudiat, que admirava, eh? I li demano, vols venir a fer això? I clar, tothom va dir que sí, evidentment, i és un punt importantíssim també, veure blanc, negre sobre blanc, escrit aquesta gent, als quals els has demanat això. Jo sóc una mica tímida a l'hora de demanar coses, no, a l'hora de demanar no, a l'hora de relacionar-me amb la gent, prefereixo, o sigui, si els he llegit i els admiro, penso, ostres, ara què els hi aniré a dir jo, no? Aquesta persona que sap tant, que ha estudiat tant tot això, però això em va permetre dir, vaig a fer un encàrrec. O sigui, va ser, bueno, jo crec que aquesta obra és molt important, tot ella, eh? I aquí en Joan, clar, hi va tenir un paperot important, importantíssim. Què més us falta? Què recordes d'experiències de carrer? És a dir, quan la festa, no sé com el cas, Sant Joan, si havies sortit al carrer poc, si havies vist Gràcia, si havies vist... Pensa que jo vivia, nosaltres vivíem a la plaça Lesseps, en un dels edificis modernistes que encara queden allà, eh? Per tant, una casa super noucentista, estem, bueno, modernista, però estem en un territori molt... I estem a la frontera entre Sant Gervasi i Gràcia. Per nosaltres, Gràcia era... No coneixíem res de Gràcia. Jo anava al local de les Daines, al carrer Montseny, però sabia anar de la plaça Lesseps al carrer Montseny i no sabia res més. Territori festiu, us ho dic, era l'escoltisme. En certa manera, és com... Potser una mica lleig dir-ho, però en certa manera... A casa mai no ens havien dit, vosaltres viviu a Sant Gervasi i vosaltres no us feu amb la gent de Gràcia. De fet, jo anava, l'escola que anàvem nosaltres era a la plaça Lesseps mateix i recollien totes les criatures del barri de Gràcia. I per exemple, les meves amigues d'escola, que vivien pel carrer Verdi, pel carrer Bruniquer, per tot el cor del barri de Gràcia, elles feien moltes festes de barri, i feien el Carnestoltes i feien... Nosaltres ens ho miràvem des del balcó de casa, això. Màxim, jo crec que la festa que dèiem més propera era Sant Medí, però pràcticament des del balcó de casa. O sigui, érem poc festaires. El que sí que fèiem era anar al Parc Güell a enterrar la sardina. Però no perquè a casa ens ho fessin fer, sinó perquè les amigues de l'escola... Jo també vull anar, vés, nena, vés. Disfressar-se. Una mica ridícul, perquè a casa, bueno, quatre draps, i les meves amigues anaven disfressades amb tot. Però tampoc no és que hi hagués una prohibició de dir, no, nena, no pots fer això. Era el que la família dictava. I segurament perquè teníem aquest altre territori, l'escoltisme, que allà sí que es podia fer, bueno, era l'altre, diríem. Hi ha una anècdota molt divertida, A l'època en què descobreixes que els reis són els pares. Devia tenir... Jo em vaig negar durant molts anys a dir que els pares eren els reis, eh? I a l'escola m'ho deien. I jo els deia, no és veritat.
fins que les daines no em van dir que els reis eren els pares, no m'ho vaig creure. I a l'escola em deien, Roser, si tu no et creus que els reis, que els pares són els reis, els teus fills no tindran joguines. O sigui, també és divertit veure la, no, en quin dipòsit col·loques les coses que et van arribant. Fins que no ho vaig saber a través de les daines, aquesta gent de Gràcia, que s'inventen pel·lícules, home. És divertit, eh? Bueno, és una mica lleig d'això, però... Però és així, és així. Eh? I d'altra banda, a l'escola, jo recordo que la nostra escola era una escola d'integració total. O sigui, hi havia gent molt pobra del barri de Gràcia, gent necessitada, hi havia noies amb necessitats especials, gent que eren curts de gambals, però estàvem tots allà. Tots formàvem part, era una escola molt petita, clar, bueno, jo suposo que les mestres que nosaltres teníem eren unes dones que aquestes no devien haver estat represaliades, però que devien venir formades de l'època de la República i ho feien prou bé, feien prou bé. A l'escola no es feien festes. No. Màxim deixaven això, disfressar pel Carnestoltes. Màxim, eh? Però ja et dic, nosaltres des de casa no donàvem mai, vull dir, quedàvem força malament. Però en canvi, a casa nostra, amb el germà, nosaltres jugàvem a fer teatre. Fèiem teatre, explicàvem els contes i els representàvem. A casa sí, molt, però era territori clos, eh? De fet, no descobrim el territori extern, o sigui, l'espai exterior de la festa fins que arribem a París. El Jean Petit qui balla a París. Llavors tornem aquí. El 77 els comedians estaven en plena eufòria i nosaltres comencem a recórrer el barri de Gràcia al darrere dels comedians amb el Sol Solet aquell i comencem a descobrir el barri de Gràcia. Perquè jo no hi havia passejat gaire per allà. Llavors també fa pensar, no? És a dir, hi ha un territori familiar de famílies nombroses amb altres, amb parents, amics, cosins, etc, que ens fèiem la festa a redós de moltes altres coses i si ens la fèiem nosaltres perquè necessitàvem gaires festes de l'exterior. Ja ens assegurava, entre això i, clar, jo sempre m'ha agradat molt llegir entre això i que teníem una molt bona biblioteca, teníem molt bons llibres, molts, molt bons. I llavors llegies, jo llegia, i si una cosa no m'agradava quan una altra, ja s'ho faran. Bé. Bueno, ja està tot dit. Personatges que has conegut, però ja... Sí. Ja han anat sortint. Sí, crec que sí, hi ha aquests que ja els he anat dient, crec, al llarg de tot això. Potser una reflexió de com la narrativa i el més popular, oral... Com... Sí, canvis que he de dir que em preocupen una mica. Sí. Em preocupen una mica, perquè tinc la sensació que tot allò que va començar, o que almenys jo vaig caçar i vaig viure com arte povera, és a dir, tenim la manera d'arribar a la gent a través de la paraula, a través dels relats que són molt antics, els podem fer que surtin de les pàgines dels llibres i els podem adaptar en funció nostra i de la gent que és el que vol escoltar, i és una eina comunicativa, i darrerament veig que la narració s'ha fet servir o s'està fent servir molt com una eina d'autoajuda, de dir, visc amb una certa dicotomia el fet de que, per exemple, a les biblioteques es facin cursos per narradors, que la gent pot anar a aprendre a fer de narrador a una biblioteca, cosa que fins aquí no em semblaria malament, però llavors d'aquí surten narradors, surt gent que es pensa que són narradors i es creen el seu repertoriet i es creen les seves cosetes i no sé què. I això em fa patir molt perquè crec que s'enfoca al principi o al punt de partida que nosaltres teníem. Puc estar equivocada jo i puc dir Roser, i em puc haver de dir Roser, són altres temps, les coses van per una altra banda,
Vale, d'acord, ho puc acceptar, però no puc deixar de tenir un cert sentiment de dir no m'agrada per on van les coses. No m'agrada. Després hi ha una cosa amb la qual jo he estat sempre molt, molt puritana i em sembla que tinc una mica de raó. És a dir, jo sento que la gent explica contes, és igual, vinguin d'on vinguin, surtin d'on surtin, del territori d'un altre país, d'una altra cultura. Jo he sempre estat molt respectuosa de dir, jo puc explicar, perquè per mi explicar contes és saber-los interpretar i poder-hi fins i tot fer variacions, canviar coses, però puc explicar els de la meva cultura. No m'atreviria mai a explicar, sí que explico coses d'altres bandes, però no m'atrevi, no, em sento més engabanyada quan, per exemple, si explico un conte, per exemple, que es ve de l'Àfrica, jo a un conte europeu o, si voleu, occidental, em puc atrevir a fer les animalades més grosses que tu vulguis perquè em conec les regles del joc de l'Àfrica. O sigui, si jo entenc que no puc canviar certes coses perquè jo no conec prou la cultura, no vinc d'allà, no tinc els peus ficats en aquest caldo de cultiu i, per tant, veig que es fan coses que em fan una mica de por. S'ha perdut una mica el respecte al que és aquesta cosa de tradicional. I entenc que hi ha molta gent que fa servir contes contemporanis. Explicar contes contemporanis, contes literaris fins i tot. Una vegada en Quim Monzó, que estava emprenyat com una mona perquè hi havia algú que havia fet una sessió de contes sobre els seus contes. Clar, quan tu expliques, o te'ls aprens de memòria, o si no, i poses inflexions i dius, no els toquin. Jo els he escrit així. Clar, llavors, jo crec que has de ser molt respectuós i has de tenir molt clar quin és el material que tu fas servir i què hi pots fer amb aquest material. Recordo haver fet una sessió de contes, no me'n recordo quin any era, amb els contes de Marco Baldo de l'Italo Calvino. Meravellosos. Vaig començar a treballar, vaig començar a interpretar i llavors el meu germà Agustí m'estava dirigint i va dir, Roser, això no s'aguanta. O els expliques fil per randa o estàs destruint el que volia dir a l'Italo Calvino. I llavors vaig fer l'exercici i me'ls vaig aprendre fil per randa. Preciós. Però dic, això és una altra cosa. Estic molt contenta d'haver-ho fet, i vam posar música, i vam posar escenografia, etcètera, etcètera, però un conte contemporani, o t'atreveixes a explicar-lo tal qual, perquè l'escriptor, escriure i parlar són coses diferents, no? L'escriptor mesura molt bé on posa aquesta paraula, perquè ho diu això, aquest matís, ho explicat. Si tu ho expliques d'una altra manera, trenques la màgia que va crear, en aquest cas, una persona que potser segurament estava al darrere d'una pantalla i anava col·locant les paraules. I això em fa patir una mica perquè crec que és excessivament irrespectuós amb el punt de partida, amb el material que tu fas servir. Si tu vols fer servir contes contemporanis, contes literaris, primer, si l'autor és viu, demana-li permís. Això per començar. I segona, estudia bé què estàs fent. I fes proves i comprova si el que tu estàs enviant és realment el que vol rebre aquell. Recordo haver fet també una sessió de contes a partir dels textos d'en Joan Perucho, dels petits animals, no, Gàbies per petits animals feliços. De memòria. No pots canviar. Com pots canviar les paraules d'en Perucho? I qui t'ha donat permís? No, de memòria. Fil per randa, clac, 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 clac. Llavors aquí què hi ha? Interpretació corporal, o sigui, la veu va cap aquí, la veu va cap allà, però les paraules són aquestes, no pots... És que és diries, com una partitura. No toquis. Llavors això, o sigui, la valoració que jo faig ara, això em fa patir una mica perquè veig que és poc respectuós. Llavors, molt digne si tu vols anar de repertori a tradició oral, cap problema. De repertori contemporani, cap problema. Però estudia bé quin fang fas servir. I aquest fang segurament t'ha de condicionar el que puguis fer amb una cosa o no. Bé. Que bé. Molt bé. Bueno. Sí?
que ha durat menys temps que altres entrevistes, però has dit més coses. Perquè, clar, t'expliques tan ben explicat que no cal allargar-se excessivament. No sé si necessiteu... Però, clar, has dit moltes coses que són aplicables a moltes altres àmbits. Sí, clar. Clar, jo també m'ho vaig estar reflexionant, i vaig pensar, no, és que aquí, vale, pots haver-ho mamat de més en dintre, més en fora, més no sé què, però estem aquí, estem en el territori. Bueno, quan estic dient els contes procedents de la tradició oral, què en pots fer i què no en pots fer, i què és el que pots canviar quan coneixes bé el material. Tota la gent que ve de la cultura popular està en aquestes mateixes tessitures. Clar, no podem estar fent el mateix que es feia al segle XIX, però hi ha canvis que ho sento molt. Hi ha canvis que no els pots fer, no tens permís. I ho podràs fer si coneixes bé... Clar, jo no sóc africana, jo, perdonin, jugant puc fer broma, però si jo explico, crec que faig coses molt serioses, i llavors posar canvis a coses... Has de conèixer molt. Crec que el coneixement és bàsic. Si no, faltes el respecte. I crec que el respecte, sense que vulgui dir reverència total, però el respecte és un element que necessites per fer les coses, per fer. Si no, prostitueixes. I crec que no ens ho podem permetre. I què et queda per fer? Ah, sí, que m'ho he posat aquí sobre la taula. I us ho dic a vosaltres. Ara no sé. Ah, sí, que ho tinc, mira. Sí, que em queda per fer. Mira. He estat aquest Nadal a Ginebra, al Museu Etnològic de Ginebra, perquè jo volia veure aquesta exposició que me la va recomanar la Dolors Llepart. I és una exposició que presenta diferents contes, en aquest cas molt francesos i suïssos, i els presenta escenogràficament. I criden diferents autors, il·lustradors i tal, i fan unes escenografies, han fet com unes casetes de fusta, i a dins d'aquestes casetes de fusta hi han posat les diferents il·lustracions, escenografies d'aquests diferents... I com que és el Museu Etnològic, al costat d'això han anat posant objectes del seu patrimoni, clar, que ensenyen, no sé si això va de la vinya i el vi, doncs al costat d'això, en l'exposició hi havia pitxers, que això, no? Si això ens parla dels pantalons del diable, doncs aquí, això és l'il·lustració, aquí uns pantalons que tenien això, però com que es tracta de... Espera't, aquí. Com es netegen tota una col·lecció és una exposició meravellosa. S'ha de ser tan ric com els suïssos per poder fer una cosa com aquestes, però vaig tornar dient, això és el que em queda per fer. En algun museu s'hauria de poder fer una exposició, en algun d'aquests llocs que tenim exposables, una exposició sobre uns quants contes, tampoc tants, 4, 5, 6 contes d'aquests que diguis, senyors, això som nosaltres, i poder-los exposar de manera contemporània, amb unes il·lustracions. La mort per padrina, que és un conte que aquest també el tenim, amb aquestes il·lustracions. Una caseta i els objectes. Dic, doncs, senyors de serveis de cultura popular, a veure si entre tots empenyem i trobem dinerons. Això és... una pura delícia. Vaig tornar, amb llàgrimes als ulls, a dir, això és el que em queda per fer. Entre moltes altres coses, Ara estic escrivint un manual d'oralitat. Ah, sí. O sigui, què ha de fer la gent? Sigui el que sigui, vingui d'on vingui, què ha de fer la gent? Perquè per ser uns bons narradors, home, han de conèixer, han de saber, han de tenir bona parla, han de llegir, han de criticar, han de reflexionar... Tot això, doncs ara estic escrivint això. A veure si m'acabo. I això, jo crec que hauríem de poder fer una cosa com aquesta. Com a país ens ho mereixem. Uns quants contes ben presentats. Oi? Per això m'ho he deixat aquí. Dic, mira, ara els explicaré això a aquesta gent. És fantàstic. Bueno, i més coses que quedaran per fer, vull dir que... Sí, sempre hi ha d'haver coses a fer, sí.
Bueno, doncs... Perfecte. Sí. Sí. Si us acut que ens hem descuidat un punt, pregunteu-me, us l'escriuré. No, més... No, sempre ho deixem a l'hora. Senzillament... Surt així, a xorro, no? Sí, sí, sí. Que tampoc... Ja hem parlat de tot, vull dir... Tu segurament podries parlar molt... Ah, no, no, però hem de parlar del que calgui. Hem de parlar del que... Si tens alguna cosa al papi la vols dir, o explicar una anècdota de les daines o de... Crec... o del Partit Comunista. Era molt poc de cultura popular, he de dir. Al final... Hosti, sí. Sí, sí.